Bé, aquesta peça va començar d'una manera una miqueta especial. Jo generalment quan faig un projecte l'escric abans de començar a pensar-lo físicament, no? En aquest cas no ho vaig fer, perquè el que ens va passar tant a mi com al Pepe va ser que quan ens vam enterar que existien aquests avions, que era un material fantàstic i que evidentment podia sortir una peça molt maca i visualment impressionant, però no hi havia projecte. O sigui, jo no vaig anar a parlar amb el Pepe i dir, mira, hi ha això, només li vaig dir, hi ha uns avions, no? O sigui, és a dir, que teníem els avions, però no teníem encara la peça pròpiament dita, no hi havia projecte. I anàvem parlant en abstracte sobre què es podria fer, que seria fantàstic en la sala oval tenir els avions allà, i el Pepe de seguida va dir, si els pengem, no? I anem al tanto perquè penjar avions ara ja no és el que era fa 40 anys, no? Ara ja tots els museus tenen coses penjades per tot arreu i sobretot avions, no? A menys que es faci d'una manera molt particular, molt especial, que justifiqui que estigui penjat i que ho estigui fet d'aquesta manera. I quina podria ser aquesta manera? L'única manera és en vertical per la cua i que el morro quedi pràcticament tocant a terra. Això visualment funciona. En funció de què? Encara no ho sabem, no? Però funciona. I això va ser el que va començar a fer que la peça agafés forma, no? Perquè, clar, un avió invertit és com una creu invertida, no? I la creu invertida més famosa i més coneguda dintre de la tradició cristiana occidental és la crucifixió de Sant Pere. Resultava, perquè això ja era gairebé una cosa natural de dir, bueno, i teniu alguna crucifixió de Sant Pere quan va sortir el tema aquest? Hi ha alguna crucifixió de Sant Pere en la col·lecció del museu? Sí, n'hi ha una del mestre Serra, que és una meravella. Vam mirar, sí, noi, és fantàstic. Hi havia aquesta connexió feta, però esclar, dius, bueno, i amb això que estàs explicant, no? Encara no hi havia peça. Començava, però encara hi havia peça. I què és una crucifixió? Del dret o del revés, és igual. És un acte ritualitzat d'execució i de sacrifici. Execució per part del que mata i de sacrifici per part del que es deixa matar. I llavors, ja que estem en aquest terreny, quina és, aleshores, dintre d'aquest mateix patró de comportament, on això es manifesta d'una manera més absoluta, aclaparant i total. La guerra.